promogut per l'Espanya en desembre de 1903, el primer campionat de Mallorca arranca un 10 de gener de 1904 amb una golejada 12-0 del propi Espanya front al Nou Balear a la voltadora de Tirador, seu de tots els partits del torneig. El Nou Balear, format bàsicament per ciclistes de l'Espanya o per futballers molt novells, disputa de manera consecutiva tots els seus partits i els perd una darrere l'altra amb paneres escandaloses. 12-0 i 6-0 davant de l'Espanya, 3-1 i 12-0 davant del Balear i 15-0 i 10-0 davant del Velo Sport. Aquests tres darrers equips sumaren 4 punts cadascun d'ells. El primer mes de campionat passa sense incidents ni novetats, amb uns aficionats expectants i pendents de que comencin els encontres entre els tres primers classificats per a conèixer qui serà el primer campió que rebrà de premi una peça de joieria. 17 de febrer de 1904 està previst aquí a Tirador la disputa del 7è partit del campionat. S'enfronten l'Espanya i el Balear, aquí format per socis del Veloz Sport i que està presidit per Miquel Gamundí. És un partit difícil per a l'Espanya, però els problemes no sorgiran dins el terreny de joc, sinó més bé a de fora d'ell. Aquell partit el guanya l'Espanya per un just 3-2, però l'escàndol es produeix abans de que la pilota comenci a redolar. Tot comença per una queixa oficial del Balear davant del jurat de la competició. L'Espanya pretén alinear Miquel Oliver Amorós, professor d'anglès de l'Institut Balear, qui també és un dels membres del jurat. A més, segons les regles del torneig, els equips han de fer públiques les seves alineacions al taulell d'anunci del Cercle Ciclista un mínim de 24 hores abans de cada partit i l'Espanya no ho ha fet. La conseqüència de tot és que el Balear demana que se li doni aquell partit per guanyat. Miquel Oliver Amorós és un jugador històric de l'Espanya. Ell forma part d'aquell grup de jugadors que per primera vegada juguen un partit contra una selecció d'equips catalans, entre ells l'equip de l'Iris. I sempre juga a la posició de defensa. Aquell serau i la deliberació del jurat, on president i secretari són directius de l'Espanya, es perllonguen durant un parell de dies. L'Espanya defensa la repetició dels partits i la premsa els fa costat. En canvi, el Balear es manté peu fitons les seves reivindicacions. Amb aquest serau, l'Espanya accepta la cessió dels punts, però amenacen la seva retirada de la competició i finalment així ho farà mitjançant una notificació oficial en el jurat dissabte dia 13 de febrer. El Veloz, que encara ha de jugar davant del Balear i de l'Espanya, ofereix cedir els seus punts en el Balear amb la finalitat d'arribar a l'enfrontament davant del seu rival del Cercle Balear en igualtat de condicions. Però, desgraciadament, ja és massa tard. La decisió està presa. Finalment, per a no ser considerat un club antiesportiu, el Balear tampoc no jugarà davant el Veloz, a qui cedeix els seus punts. I així, de manera accidental, i sols havent jugat dos partits, l'antic Palma, l'actual Veloz Sport, es proclama per jurat com a primer campió del campionat de Mallorca. Comença una moda que va succeir posteriorment, és a dir, que se va mantenir, i és que dels 12 equips rivals sempre se'n retirava un. Comencen aquestes mangarrufes i aquestes discussions i tal, que és com a conseqüència d'aquesta rivalitat, que és la base dels equips, de lo que és el futbol. És a dir, si no hi ha rivalitat, no té èxit, no?, un campionat. Fora de campionat, en caràcter merament amistós, Veloz i Espanya se mesuraran dies més tard a doble partit. En el primer s'imposa 3-2 l'Espanya, però el Veloz guanya 3-1 en el segon, confirmant també de manera oficiosa la seva condició de millor equip mallorquí del moment, tot i que també en aquesta final artificial hi tornava polèmica perquè tres jugadors del Balear s'alineen amb el Veloz Sport en el partit decisiu. Els socis del Balear que foren acusats d'antiesportius se defensen enviant aquesta nota de premsa a la que volen deixar clar que, segons el reglament del seu club, tenen llibertat per a jugar amb un altre equip si ho consideren oportú. Sigui com sigui, el Veloz Sport surt molt reforçat d'aquest primer campionat de Mallorca, mentre que l'Espanya queda enfonsat en una profunda crisi fins al punt de que dia 13 de novembre de 1904 la premsa publica que la secció de futbol ha acordat separar-se del Cercle Ciclista a causa de les seves divergències en la directiva.
Un dels punts principals d'aquesta febre de futbol era el col·legi dels Pares Agustins, que solen utilitzar com a terreny de joc la propera platja de Camp Pere Antoni, d'aquí surten el Victòria, amb els menors dels fills de Pep Oliver Boussà Santiago, i el primer Alfonso XIII, on el seu capità, Pedro Barbarín Lecén, hauria de tenir molta importància en la propera aventura d'Adolfo Vázquez Humasqué en la creació de l'actual Reial Mallorca. S'any s'acaba en la disputa del primer partit internacional documentat de la història del futbol mallorquí. Dia 22 d'octubre de 1904, el Veloz Esport s'enfronta a un equip format per mariners d'escreuer anglès Airis, ancorat en aigües de Sabadia. El cònsol britànic senyor Bosch és qui dona l'ordre de començament d'un encontre que guanyaren els anglesos per 4-1. Desapareguts el Balear i el Nou Balear, i en l'Espanya ben carregat de problemes, l'hegemonia del Veloz Esport, propietari del seu propi camp de futbol, situat dins la voltadora de Tirador, comença a ser inqüestionable. Això sí, ben aviat li sortiran equips que li faran ben a prop, com per exemple, des de Menorca, el Mahó.